No sé què li passa això, que no grava, o sigui, fa veure que sí que grava, ara posa 4, 5, 6, està gravant, però després no es guarda. Hola, què tal? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vlog, a un nou vídeo d'aquests de 3 minuts. Jo crec que a mi m'agraden aquests vídeos de 3 minuts, no m'agrada que siguin molt més llargs. Tu què opines? Deixa-m'ho aquí als comentaris, perquè jo els faig així perquè em ve de gust fer-los així, però si vols que gravi tot el dia de la morning routine de no sé què, de no sé quantos, doncs no sé, igual algun dia també ho puc fer. Me'n vaig a la fira a veure si em compren un cotó de sucre. Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Our heroes, so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was closed right across the street, and the stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Doncs apa, Fira Vista. Avui no sé quin dia és, dimarts, no? O dimecres? Dimarts em sembla que és. No hi ha massa quòrum ni massa gent, tot i que ja és hora. I al final, doncs mira, ha caigut un cotó fluix de sucre. M'encanta. És l'única cosa que m'agrada de la fira, perquè la resta de coses doncs no fan una mica de por. I res, demà si vols ens veiem un altre cop per aquí. I si no, doncs potser ens podem trobar, jo què sé, per Instagram o en un altre lloc, o pel carrer, a la vida real també ens podem trobar. Apa, adeu-siau, fins la propera.